una sessió especial, una sessió amb famílies, amb nens amb pluridiscapacitats. La idea és que sigui una sessió per la família, també han vingut els germans i també hem tingut un parell de nens, uns bessons que tenien trets autistes. Però en realitat era una sessió oberta a famílies amb fills amb pluridiscapacitat. Vam començar a venir quan la Bet tenia 3 anys, perquè a la Bet li agrada molt la música i semblava que l'estimulava i que li anava bé. Bàsicament l'objectiu és que els papes i les famílies passin una estona maca amb els seus fills i germans, disfrutant sobretot d'això que és la música i les cançons, i utilitzant aquesta música i cançons com un vehicle, com un canal de comunicació amb ells, d'interacció amb ells. Moltes vegades aquests papes, aquests germans, no tenen molts recursos per comunicar-se amb els seus infants i germans que tenen aquestes problemàtiques, però des de la música és fàcil connectar amb ells i suposa una estona molt bonica, no? I també tinc com a objectiu que s'emportin aquestes idees, aquestes cançons i aquesta idea d'utilitzar la música com a vehicle de comunicació. No es pot dir que per això no té un gran canvi, però bueno, ja la veus quan està, bueno, quan hi ha la música, li agrada sentir-la, bueno, reacciona bé a la música, s'ho passa molt bé, li agrada. Ah, que sí? Sí. Molts elements com les plomes, els mocadors, i molts treballs de massatges, com massatge a la mà, massatge a l'esquena, perquè en aquest tipus de nens és molt important la estimulació sensorial i llavors és una manera també d'arribar amb ells a través de la pell, de les cançons, dels objectes que els toquen de diferent manera, com les plomes, com els mocadors, i llavors fèiem, a més d'aquesta estimulació auditiva, d'aquest vincle, tot això, també aprofitem per treballar altres coses amb aquest tipus de nens, com poden ser les estimulacions sensorials. Una part de que facin una mica de cas amb el tema de la música, que això també, els exercicis de música, amb el que feia la de Maris, no? La música amb un nino, amb una activitat, doncs jo crec que amb ells els ajuda. Jo crec que els motiva amb ells. Ha sigut una experiència diferent que mai havíem fet amb el nostre fill i la veritat que ens ho hem passat molt bé i el nen també. No parava de riure i li agradava, perquè li agrada molt la música amb ell. Llavors ja a l'escola on van fan musicoteràpia, que ell està i li encanta la música a casa, posem molta música, però que a ell li agrada, no? I l'hem vist, doncs, que li agradava les cançons, és que són molt dolces. Jo sobretot em quedo amb el que els papes em diuen després, perquè pensa que jo aquests nens no els conec de res, o sigui, és la primera vegada que els he vist. Són sessions que organitzem mensualment des de l'associació Tot Sona per famílies amb nanos amb diferents problemàtiques. Jo veig coses, veig, sobretot a mi m'agrada veure interaccions entre papes i nens, com troben moments de mirades, de riures, i per això a mi ja m'omple i per mi això ja és important, però després a mi m'interessa quan acaba la sessió què diuen els papes, no? Si realment han vist aquesta connexió, si els nanos s'ho han passat bé, si ells s'ho han passat bé.